Hola a tots, soc la doctora Noemí Reguard, soc oncòloga del Servei d'Oncologia Mèdica de l'Hospital Clínic de Barcelona i avui estic aquí amb el doctor Ricard Ramos, cap de Servei de Cirurgia Toràcica de l'Hospital Clínic. I avui estem aquí per parlar-vos dels avanços en el tractament multidisciplinar del càncer de pulmó quirúrgic. El càncer de pulmó és una malaltia molt prevalent en el nostre medi i, afortunadament, una quarta part dels nostres pacients doncs, es podran beneficiar d'un tractament quirúrgic. I en aquest sentit, Ricard, vosaltres sou cabdals, feu el tractament quirúrgic. Com d'important és per vosaltres que tingueu un bon equip de professionals al vostre voltant per poder individualitzar els tractaments i preparar els pacients per la cirurgia? Hola, bon dia. La veritat és que és molt important. Per nosaltres, una valoració conjunta amb els companys de neumologia, amb els companys de oncologia mèdica, radioteràpia, radiologia, per valorar cada pacient individualment i buscar el tractament, això és bàsic per al final donar el millor tractament al pacient. I sí que també el tractament oncològic per la vostra part que ens prepara a nosaltres ha millorat molt, oi, Noemí? Seguríssim. I a més, el que hem vist en els darrers anys és que han tingut moltíssims avanços, no? Segurament tu també ho recordaràs i jo, no? Com tractaven els pacients, els tractàvem tots després de la cirurgia amb quimioteràpia, però la quimioteràpia no deixa de ser un tractament agressiu, més tòxic i que no podíem individualitzar, el donaven a tothom. Ara, com hem canviat és que hem vist que cada tumor és diferent. Podem estudiar els tumors, les característiques genètiques i en base en això donar tractaments individualitzats. I en aquest sentit hi ha dos tractaments, la immunoteràpia i la teràpia dirigida, que es poden donar individualitzadament abans o després de que opereu els pacients i amb això el que hem aconseguit és millorar els vostres resultats quirúrgics, també disminuir el risc de recaiguda i millorar els resultats de supervivència. Tot això és molt important, però també és molt important, oi, Ricard, preparar els pacients per a aquesta cirurgia, perquè arriben en bones condicions en el tractament quirúrgic. Sí, la veritat és que la cirurgia és una agressió quirúrgica i nosaltres necessitem que els pacients estiguin forts per aguantar aquesta cirurgia. La veritat és que la cirurgia mínimament invasiva, la cirurgia robòtica, que ja fa són menys agressió perquè ho fem amb un quatre forats i la preparació del pacient abans de la cirurgia, fisioteràpia, prehabilitació, nutrició, és a dir, anar tots encaminats cap a una agressió quirúrgica controlada i durant la cirurgia i després de la cirurgia amb una recuperació més ràpida, fa que a poc estem noves teràpies, noves cirurgies, menys agressivitat, estem guanyant terreny a la malaltia i millors resultats oncològics, que és el que volem. Segur que sí, Ricard. Estem anant per molt bon camí per tots els nostres pacients. Seguim així.